un avió? És un ocell? No! És un robot antic acabat de néixer. Això no és cap endevinalla, parlem d'Astro Boy, el mític personatge creat pel gran Osamu Tezuka el 1951. Segons la història creada per Tezuka, l'Astro Boy el va construir en un futurista 2003 un científic boig. A mig camí entre un Frankenstein i un Pinotxo de metall, aquest nen robot que lluitava contra el mal va ajudar a fer popular el manga en tot el món. L'Astro Boy també va ser el primer anime que es va passar per la televisió japonesa. El manga i l'anime, tal com els coneixem avui, no haurien estat possibles sense Osamu Tezuka i, esclar, sense l'Astro Boy. Tot l'anime veu directament d'aquestes fonts. Els punys fora del Mazinger o els enormes ulls de la Candy Candy no haurien estat possibles sense la creació de l'Astro Boy. La construcció de les escenes d'acció o els enfocaments de càmera gairebé impossibles són algunes de les aportacions d'Osamu Tezuka en el món del manga. Tot i el seu aspecte infantil, les històries de l'Astro Boy estan molt lluny de les edulcorades històries de Disney. L'Astro Boy reflexiona sobre temes com la discriminació, la tristor o el sentit de la vida humana. Res a veure amb princesetes ploramiques. Malgrat els seus 52 anys de vida, l'Astro Boy i les seves històries continuen sent molt actuals. A més, és un dels personatges preferits per otakus de tot el món. Els cabells de punta, els pantalonets negres i les botes vermelles ja són alguna cosa més que un uniforme. Formen part de la història del manga. I aquest any 2003 han tornat a néixer. Per molts anys, Astro Boy!